Són les fletxes que han utilitzat els nens i nenes que aquest dissabte han participat a l'activitat de mini tir amb arc a la Festa Major de Llerona. No són les habituals, sinó unes especials pensades perquè els infants a partir de 5 anys puguin tenir la seva primera presa de contacte amb aquest esport amb seguretat. L'objectiu, aconseguir fer diana en aquests forats. Són unes fletxes especials que vam crear ja fa 20 anys, per cert, i són innocues, no tenen cap perill. Les pantalles són lluminoses, com podreu veure, i els nens doncs, disfruten i tenen un primer contacte amb l'art sense cap perill de res. Ja fa anys que el Club de Tir amb Arc de les Franqueses promou aquest esport a tot el municipi i sembla que amb força èxit. Actualment l'entitat compta amb una quarantena de nens i nenes que estan aprenent i una vintena de membres que ja competeixen. Fins i tot últimament s'ha creat un grup de veterans. Tenim un club que s'ha creat ara fa molt poc de veterans, que en diuen el Plus 50, perquè hi ha molts jubilats que han vingut a tirar i s'hi han quedat. Inclús hi ha jubilats que han portat el net. El net s'ha anat i s'ha quedat ell, no? Llavors fa molta gràcia, això. L'entitat també serà present a la Festa Major de Corró de Vall, que comença aquest mateix dijous.